més, però el poble balla els perills que vol. Antigament era molt important que els que sabien ballar sortien sols a ballar. Que actualment això clar, no existeix, i el poble, que és un balla tothom, fa les figures o les figures i balla tothom. Nosaltres vam fer... Llavors vam fer d'una manera perquè, clar, hi ha sis parelles o vuit i han de sortir una a una, estaran 4 o 5 hores per fer la foguejada. Llavors, vam fer el mateix això, perquè no vam estar cap davant, per ballar la 1, la 3 i la 5. Que vaig que sortin 3 a ballar. Quan jo vaig anar al poble, l'única persona que hi havia viva, sabia dos o tres passos, que és els que nosaltres posem aquí. Però deien que quan hi havia bons balladors al mig sortien a ballar i qui en sabia més doncs ho feia més, més lluït i la gent ens ho aplaudia molt. Quan havia acabat, quan havies ballat totes aquestes parelles prèviament haver pagat una coca o pagar el tant que hi havia de dos segles per poder ballar, llavors doncs ho ballava tothom. Llavors es ballava tothom i llavors jo el que he fet és fer sortir tres parelles i llavors ho balli tothom per tal com era. L'important seria foguejada, ja ho sabeu, perquè hi havia la costum de que el ballador comprava una sèrie de petardos i els donava a l'amic més de confiança perquè els hi tirés de les cames, el efecte de que els hi cremés les faldilles. Com més aviat els hi posaven un poc de faldilles, més honor. Si per casualitat aquella noia no els hi havien cremat, era una, quasi una vergonya. Allà de les cremades, de les colades que tenim aquí, també uns botans. Com més botanes portava les faldilles la balladora, més. I l'endemà anava a missa major amb la faldilla cremada i era l'admiració de tots. I aquelles faldilles se guardaven a la creixera per ensenyar-ho als nens i als fills. Mira, l'àvia per no ballar, la mare, i van cremar la faldilla. Això a nosaltres ens sembla un conte de fades, no? Era una cosa que precisament tot això va anar desapareixent quan hi va haver un accident, alguna noia es va cremar o alguna cosa, i perquè la societat evoluciona i fan coses que passen per la recorregada. A veure, els passos de la recorregada ja... Els passos no és el pal que tenim sempre, l'altre és una càrrega de dos lliscada, una càrrega de dos lliscada, en peu dret. L'altra figura és començant l'home amb peu dret i la dona peu dret. Sempre estic en compte que amb aquests passos el noi sempre normalment té la parella a la seva dreta. Per tant, comencem tot el carrer, doncs fan una cala de l'home i fan la peu dret a l'home. I llavors hi ha el pas que fa una parella, que fa tres compassos saltant per aquí, es gira, avança les arribes, durant tres voltes, i llavors quan ballen totes les parelles llavors fan tot el que ha fet la primera parella que és que es descarga en el dret ara ho anem a portar poc a poc i llavors ja anem a estar poseu-se parelles de moment si poseu tots parelles. Imagineu-vos que hem fet el diagrama música, que hem fet 32 compassos que hem passejat i acabem de cara dins tots. Deixen de bracet i esperen que els hi facin de cara dins tots. Llavors surt la primera parella, l'altre surt aquí, l'altre surt aquí, s'hi tira la cara, i llavors, recolant, en punta volta hi ha 32 compassos, aneu recolant així, que donen una volta, per acabar al mig. Aquí i allà. I, evidentment, fem-ho, doncs, va, que ho hem simulat, no? I ara ve, Cristo,